som de Gemma, de Menorca, i avui us explico un conte des d'aquí, des de casa. Espero que us agradi. És un conte sobre un... Bé, ho prepararé millor. Ui. Hi havia una vegada un cuc. Un cuc que vivia a la poma més alta, de la pomera més alta, de totes les pomeres altes que es fan i es desfan. Cada dia, aquest cuc treia el cap esforat de la poma, feia un petit badall i després donava el bon dia a totes aquelles flors que veia des d'allà dalt i ho feia cantant una cançó. Good morning, sunbeams are shining through. Good morning to you. In the morning, it's great to stay up late, so good morning. Good morning to you and you and you and you and you. I després el cuc es tornava a enfonyar dins la poma a fer les seues coses, no sé, coses de cuc. Però un dia el cuc es va despertar més emocionat que mai. Va treure el cap esforat de la poma amb més força que mai. Va fer un superbadall i va cantar la cançó amb més energia que mai. Good morning, sunbeams are shining through. Good morning to you. In the morning, it's great to stay up late. Good morning to you and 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 you too. I tan emocionat estava el cuc que no se n'havia donat i havia tret tant el cap desforat de la poma que havia perdut l'equilibri i estava caient al buit. Sí, ja ho veig, no cal que cridis. Però és que no cridis mai! Per favor, necessito que ho salvis! No te podem salvar ningú, d'acord? És que vull que ho salvis! És que no te podem salvar! Vols que ho deixem d'una vegada? Però per favor! Com no? Que sí! No! Mira, estàs aquí com és... I quan estava a punt d'esclafar-se contra l'enterra, de cop, un miracle, i el cuc es va convertir en una preciosa papaona. Llavors va aprofitar que era allà baix i va anar a saludar totes aquelles flors que sempre veia des de dalt. Els va anar olorant. I els va anar dient, bon dia, senyora Flor. Bon dia, senyoreta Floreta. Bon dia, senyora Flor. Bon dia, Flor. Bon dia, Flor. Bon dia, Flor. Bon dia, Flor. I just abans que es pongués el sol, aquest cuc, ara papaona, va tornar volant fins a la poma més alta, de la pomera més alta, de totes les pomeres altes que es fan i es desfan. Good night, good night. I conte complet, conte acabat. Aquest conte forma part d'aquest llibre, Minimalari, de Pinto i Chinto. És un llibre que té un munt
de minicontes. I jo us he explicat aquest d'aquí, d'Escuc. Espero que us hagi agradat. Adeu!